si ens deixeu, començarem. Honorable conseller de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim senyor Jaume Sobrequés, president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, autoritats, membres de l'Institut, senyores i senyors, molt bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans acull normalment actes científics com aquest, propis i aliens. Una de les dues entitats responsables del simposi Espanya contra Catalunya, una mirada històrica 1714-2014, és una societat filial de l'Institut. El coordinador del simposi n'és el seu president i el simposi tracta d'història contemporània, que és una de les ciències que conrea l'Institut. És en aquesta conjuntura que cal entendre que el simposi es faci a l'IEC, que ens agrada definir com l'Acadèmia Catalana de les Ciències i les Humanitats. No els descobreixo res si dic que el simposi, o més aviat el seu títol, ha desfermat una polèmica que les activitats científiques d'aquesta casa no acostuma a generar. Polèmica gratuïta, al meu entendre, per diverses raons. Primera, perquè només es basa en el títol del simposi i en els títols d'algunes ponències. Segona, perquè l'excel·lència científica dels ponents no admet discussió. I tercera, perquè la polèmica coincideix volgudament amb una situació política del país i amb uns anhels de llibertat que hi ha molta gent que té interès en desqualificar. Per tant, polèmica gratuïta, insisteixo. Dit això, em permetran dues referències a fets històrics per part d'un llec en història, però que penso que ens poden donar alguna clarícia a propòsit de dues de les frases que més s'han sentit i s'han escrit aquests dies referides a aquest simposi. Aquestes frases són manipulació històrica per un cantó i tergiversació de veritats històriques incontestables per un altre. N'hi ha més, però em referiré a aquestes dues. Cristòfol Colom escrigué que la illa en què posà peu per primer cop a Amèrica, és a dir, el que ell en deia Cipango, es deia Guanahani i la rebatejà Sant Salvador. Això ho diuen els llibres d'història i poc o molt ho recordem tots, suposo. Però no diuen aquests llibres d'història que no se sap ben bé quina illa de les més de 700 que tenen les Bahames era aquesta, encara que se sol admetre que correspon a l'actual Sant Salvador. Al llarg dels segles, almenys 10 de les illes diferents, 10 illes diferents han estat considerades l'original Guanahani, sempre sobre la base de les descripcions de l'almirall i del meticulós, però a voltes imprecís i subjecte a error, relat del viatge que transcrigué Fray Bartolomé de les Cases. Transcripció que el dominic feu d'una còpia del llibre de bitàcola original i que tant aquest llibre original com la còpia s'han perdut. Què en diu la ciència de la identitat de Guanahani? Segons els corrents i els vents de l'oceà Atlàntic i el diari de bitàcola de Colom, l'illa seria un caio, Samaná. Segons l'arqueologia i els artefactes trobats, seria l'illa Watling, però els indígenes comerciaven entre les illes i no es pot assegurar. Segons la biologia, ara entendran perquè esmento aquest cas, seria l'illa Cat, perquè en les seves aigües hi viuen uns cucs que emeten llum quan fresen, que podrien ser els llums que veia Colom i identificar amb focs a terra. Altres localitzacions possibles, i no els esmento per què, són Mayaguana, Gran Turc i algunes illes dels Caicos. En moltes d'elles hi ha monuments commemoratius del desembarcament de Colom, no tots els quals poden dir la veritat, i potser cap no la diu. Si haguessin existit o s'haguessin conservat documents, potser ho sabrien del cert. O si haguessin sobreviscut els habitants originals de les Antilles, potser ens ho podrien dir. Però, lamentablement, els nadius que donaven la benvinguda a Colom al Nou Món, els indis taïnos, que compartien amb altres ètnies del Carib la cultura lucaia, s'extingiren ràpidament. Menys d'un quart de segle després dels primers contactes amb els conquistadores, entre el 1492 i el 1519, que és l'any de la conquesta de Mèxic, les malalties, l'esclavatge, el treball forçat en les mines i les plantacions i els ajusticiamientos els havien exterminat.
els espanyols varen substituir-los per esclaus africans, iniciant així en el segle XVI el tràfic d'esclaus de l'Atlàntic. És evident que no convé remenar massa el veritable lloc d'arribada de Colom a Amèrica i tot allò que hi està relacionat. Una altra veritat històrica. Quan els romans van enviar a Escòcia, van envair Escòcia en l'any 83 després de Crist, van trobar una feroz resistència per part de les tribus caledònies o pictes locals i van reaccionar arrasant el país. En resposta a les ofertes de pau dels romans, el cabdill Calgacus va dir: "Els romans eren els brètols del món i que el pillatge, la matança i el robatori els donen el fals nom d'imperi, proveixen un desert i n'hi diuen pau." Cap escriptor caledoni va conservar el discurs de Calgacus per la posteritat. Tenim notícies seves gràcies a l'historiador romà Tàcit. De fet, és probable que Tàcit s'ho inventés. La majoria d'estudiosos actuals estan d'acord en que Tàcit no només va falsificar el discurs, sinó que va inventar el personatge de Calgacus, el cabdill caledoni, perquè servís d'altaveu del que tant ell com els romans de classe alta pensaven del seu propi país. Els escocesos, que són gent pràctica, no s'han esquinçat les vestidures per això. Si Calgacus no va existir mai, si va ser un mite, què hi farem? Hi ha altres coses més importants de què ocupar-se, especialment en els propers mesos. Per què esmento aquest episodi de la conquesta romana a Escòcia? Ara ho explico. Tot el que sabem de l'episodi del setge de Numància pel general romà Escipió Emilià, del sacrifici heroic dels numantins, del seu suïcidi col·lectiu, ha arribat fins a nosaltres gràcies únicament als escrits d'historiadors romans, com Plini o Flor. És sabut que aquests historiadors, com Tàcit, adaptaven els seus relats als gustos de les audiències romanes, a les que agradaven les històries de bàrbars que estimaven la llibertat. S'imaginen què passaria a Espanya si algú, sobre la base d'aquestes exageracions, gosés posar en dubte la veracitat del setge de Numància? No dic que jo ho faci, pobre de mi, que no sóc pas historiador, però facin amb mi aquest exercici d'història-ficció, si els sembla. Reaccionarien els mitjans de la caverna i determinats polítics com ho han fet els escocesos en assabentar-se que Calgacus potser no va existir mai? Crec que no. Que reaccionarien més aviat exactament com ho han fet en ocasió d'aquest simposi. Ja els he dit que jo no era pas historiador i per això m'he permès aquestes elucubracions, que són possibles per la manca de documents fefaents. Però des de 1714 fins avui n'hi ha molts de documents i estic segur que vostès els han estudiat a fons, els han posat en context i n'han pogut treure les conclusions que es posaran aquí, conclusions que agradaran o no, però conclusions que tindran tot el suport científic necessari per convertir-les en veritats objectives i, per tant, susceptibles de ser refermades o refutades, si molt convé, per altres investigadors. Perquè es tracta d'això i no d'altra cosa. Que la ciència, que és la història, ens expliqui com hem arribat fins aquí, fins al dia d'avui, amb independència que el camí hagi estat dret o envitricollat, virtuós o ple d'episodis que avergonyeixen propis i estranys. Bé, és hora de deixar la història ficció i de passar a la història de veritat. Que tinguin unes bones jornades científiques i acadèmiques, que és el que vol ser des del primer dia aquest simposi. Molt bona feina a tots. Gràcies. Té la paraula el senyor Jaume Sobrequés, president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Honorable senyor conseller de la Presidència, Francesc Homs, il·lustríssim senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, honorable senyor Jordi Vilajoana, senyores i senyors, amics, col·legues, ciutadans, historiadors que ens acompanyeu avui. El Centre d'Història Contemporània de Catalunya, adscrit al Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya i la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, han convocat aquest simposi amb l'objectiu d'estudiar, amb tot el rigor que proporciona una ciència social com ho és la història, les darreres manifestacions polítiques, socials, econòmiques, culturals, idiomàtiques i psicològiques que ha tingut l'acció d'Espanya contra Catalunya durant els tres darrers segles, aquells que van de 1714 fins avui. Ho hem fet amb la voluntat de portar els actes del tricentenari de la Guerra de Successió, noves dades i anàlisis rigorosos
d'allò que ha estat durant 3 segles aquesta realitat inqüestionable, que com a tal no pot ser posada en dubte. L'abast tan generalitzat, les excepcions, encara avui, i ho han estat al llarg dels segles estudiats, són poques, menys de les que voldríem. D'aquesta actitud d'animadversió cap a Catalunya és el que permet, malauradament, emprar el genèric que ha desagradat precisament a aquells que encara avui són els màxims exponents d'aquesta actitud. Emprar, dic, el genèric Espanya per donar nom al simposi. Governs de tots els colors polítics, de dretes i d'esquerres, liberals i conservadors, règims polítics ben diversos, monàrquics, republicans, dictatorials o democràtics, amb intensitats diverses. Això que quedi ben clar. Això és evident. Massa mitjans de comunicació distribuïts per tota la península. Massa. Sectors del món cultural, sovint grans eminències en el món intel·lectual i artístic. I això que diré ara és encara més dolorós, amplis sectors de la societat espanyola, la bona gent, víctima de campanyes malintencionades, han rivalitzat al llarg dels segles en impulsar o difondre aquest sentiment d'animadversió. Que em disculpin, els demano perdó, aquells que no en participen. Aquest és un congrés científic. La vàlua d'aquells especialistes que han acceptat de prendre-hi part, insensibles en les vostres conviccions cíviques i científiques a les escomeses rebudes en els darrers dies, és la major garantia, aquesta vàlua professional, que el simposi aportarà un major coneixement a la temàtica proposada per les institucions convocants. Us en dono les gràcies. Gràcies també als màxims responsables del Govern de Catalunya i de l'Institut d'Estudis Catalans pel suport incondicional rebut, la seva fermesa i solidaritat i el suport, i aquest suport té encara més valor quan són ells els responsables, quan no són ells els responsables d'haver posat títol al simposi, ni d'haver-ne configurat el contingut temàtic, ni d'haver-ne triat les persones que hi prenen part. Aquesta és una responsabilitat que assumeixo personalment amb exclusiva. El seu suport té per mi un valor excepcional. Honorable conseller, amic Quico, il·lustre president de l'Institut d'Estudis Catalans, amic Joan Domènec Ros, gràcies. Vull tranquil·litzar aquells que m'estimen, amics, familiars i aquells que m'han fet arribar mostres de suport en uns moments que ells suposaven que podien ser prou durs per la meva modesta persona. Malgrat la seva proximitat o àdoc la seva intimitat amb mi, malgrat els anys de coneixement mutu, en aquesta ocasió han demostrat que no m'arriben a conèixer del tot. La fermesa de les meves conviccions patriòtiques, el meu infrangible compromís amb el procés democràtic del nostre poble, la certesa que em trobava impulsant un acte acadèmic, rigorosament científic i una justa i ben mesurada autoestima, algú creu, àdoc exagerada, en el que estic fent, en tots aquests àmbits, m'ha immunitzat fins a provocar-me una absoluta indiferència davant dels mulls, dels insults i les escomeses personals rebudes. Immunització total. Com en aquell passatge evangèlic, la llavor que han volgut sembrar els ha caigut en terra estèril. El meu disgust és només cívic, profund disgust.
veure que en alguns aspectes, en el pas dels anys, dels segles, han passat debades. Que els enfrontaments entre austriacistes i borbònics, entre bigatans i botiflers, entre republicans i nacionals, entre catalans i els seus enemics, no s'han esborrat amb el pas dels segles. Això sí que m'ha entristit, això sí que m'ha preocupat, això sí que m'ha disgustat com a ciutadà. Però estem aquí disposats, des de la reflexió històrica, a servir el nostre poble, a servir el nostre poble, a través de la difusió de la veritat i amb tot el rigor que la nostra professió d'historiadors ens exigeix. Els agradi o no, la història és també una arma pacífica al servei del futur del nostre poble, al futur del nostre país. Per això diem que la història és una ciència social. Per acabar, uns agraïments molt especials, fonamentals. Sense ells això no hauria estat possible. Els companys del Centre d'Història Contemporània de Catalunya i a la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Gràcies a en Lluís Duran, en Jaume Busqué, a la Mireia Ferran, a la Pilar Triadú, a la Maribel Álvarez, a la Montse Grabolós i a la Marcel Artís. Gràcies als tècnics i col·laboradors de l'Institut d'Estudis Catalans, sobretot a la Rosa Franquesa. Gràcies a aquells que ens heu inundat literalment amb la vostra presència, acompanyant-nos aquests dies. Confiem estar a l'alçada d'allò que espereu de nosaltres. Gràcies a tots. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula l'honorable conseller Homs. Endavant. Moltes gràcies, president de l'Institut d'Estudis Catalans. Benvolgut senyor Jaume Sobrequés. T'he fet patir molt, Quico. Sempre m'has fet patir molt. Però com deies tu abans, mai seràs prou conegut, diguéssim, no? O mai et coneixerem prou. Això ens passa una mica a tots. Senyor secretari general del Departament de la Presidència, comissari, director general, senyores i senyors, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, amics i amigues, la veritat és que, diguem-ne, amb aquesta polèmica, jo agraeixo també la presència massiva dels mitjans de comunicació, probablement en un altre context doncs, l'interès hagués estat diferent, no el qualifico, simplement diferent. Sí que els volia començar dient que des del meu punt de vista inquieta constatar com canvia el context i el relat per part d'alguns, no? D'una manera, a més, molt, diguem-ne, molt descarada, si m'ho permeten dir, en un sentit col·loquial, no? Jo els en podria posar, i vostès també, molts exemples, doncs, de gent que posem per cas fa 35 o 40 anys d'una manera enfàtica, d'una manera vigorosa, defensaven, diguem-ne, uns valors, defensaven uns plantejaments i ara, diguem-ne, diuen defensar-ne uns altres, no? De fet, ahir mateix, no puc resistir comentar-ho, no? Diguem-ne, hi va haver una mena de tacte sinceritat per part d'un dirigent de la política espanyola que deia que, vaja, que havia estat un error el traspàs a les comunitats autònomes doncs, de la competència en ensenyament, no? I tinc la sensació que això no ho deia tant pel cas, doncs, posem de Castella a la Manxa, sinó que ho deia, m'imagino,
per posar de manifest, per donar-nos una clau interpretativa molt evident d'allò que ens va dir l'actual ministre d'Ensenyament, que és que el propòsit és espanyolitzar els nens catalans. I, és clar, si ha cedit les competències, com es va fer ben bé al començament del restabliment de la Generalitat de Catalunya, doncs aleshores, i l'objectiu és espanyolitzar els nens catalans, doncs està clar que ho tens més difícil, si aquest és l'objectiu, no? En qualsevol cas és el que han manifestat. Jo crec que, diguem-ne, en els temps que corren, pensar que la població se la pot evangelitzar, se la pot instruir des del punt de vista de perdre la seva visió crítica, de perdre, doncs, la possibilitat d'acord amb la informació que disposi i després triar, d'imposar un determinat pensament, és un error monumental. Jo crec que això quasi bé no mereixeria comentari si no fos perquè és dit per un ministre d'un govern d'un país que és democràtic. I això és d'aquesta manera, formalment almenys, no? I per tant podríem, vaja, posar molts exemples que constaten com ha anat canviant el context i el relat d'alguns, no? Jo, a propòsit del que avui ens aplega, almenys hi és relacionat, els posaré un exemple de com han arribat a canviar lamentablement, dic lamentablement perquè és com ho veig, les coses per part d'alguns, que a més veuran que crida l'atenció, no? Probablement alguns de vostès ja ho saben, o ho recorden en tot cas, la primera llei que va aprovar el Parlament de Catalunya restablert, tu tindràs memòria ben present d'això, no? La primera llei, la llei 1/1980, era sobre la declaració de la festa nacional, per cert, nacional amb B majúscula, la declaració de la Festa Nacional de Catalunya, la diada de l'11 de setembre. I aquesta llei, precisament, que per cert va ser aprovada per unanimitat, no? Tinc la sensació que avui aquesta llei no es podria aprovar per unanimitat. I crec que no m'equivocaria massa, o no s'equivocaria massa vostès, si ens poséssim a especular quins són els que haurien canviat el vot. Perquè alguns haurien canviat el vot, probablement, no? Almenys a tenor del que diuen en aquests moments, no? Perquè si vostès agafen aquesta llei, que per cert està en vigor, ho dic per allò de que alguns volen judicialitzar determinats simposis, no? Hi ha una llei que està en vigor, aprovada l'any 80, per unanimitat dels diputats i diputades del Parlament de Catalunya, que diu en el seu preàmbul coses com la següent: el poble català, en els temps de lluita, va anar assenyalant una diada, la de l'11 de setembre, com a festa de Catalunya. Diada que, si bé significava el dolorós record de la pèrdua de les llibertats, l'11 de setembre de 1714, i una actitud de reivindicació i resistència activa enfront de l'opressió, no sé per què no els varen posar a la presó en aquell moment, no?, suposava també l'esperança d'un total recobrament nacional. Des del 1980, aprovat pel Parlament de Catalunya. Ja em diran vostès qui ha canviat d'opinió recentment a tenor d'algunes de les declaracions que sentim aquests dies. Val per aquest cas, val per molts d'altres, no?, que crec que d'una manera, jo comparteixo el que deia abans el president de l'Institut d'Estudis Catalans, d'una manera certament, doncs, exagerada, han generat una polèmica que jo diria que avui tenim l'oportunitat tots plegats de superar i centrar-nos en allò que de fet és essencial i que tinc l'impressió que és el que molesta de debò, que és la possibilitat de conèixer i valorar la nostra història col·lectiva amb tots els seus clars i obscurs, que hi són, i que no volem dissimular, amb tota la visió crítica i rigorosa des del punt de vista acadèmic i amb tota la honestedat possible.
La història, en aquest sentit, és molt important. És necessària per ajudar a entendre i explicar el present, de ben segur. És útil per aprendre i corregir després males pràctiques. És fins i tot apassionant per comprendre i entendre la condició humana i les seves vicissituds. La història és, doncs, molt important. Ara bé, la història no pot ser, almenys des del govern ho veiem d'aquesta manera, la història no pot ser o no hauria de ser una mena de roc per tirar-se'l pel cap, ni per legitimar cap posició, cap, ni per tenir la temptació de millorar una posició política. Sé que existeix una mirada sobre la història, potser molt temptadora per alguns, que consisteix en intentar guanyar una posició que no s'ha assolit per la via democràtica. Això tampoc és, diguem-ne, una descoberta d'avui. És allò que se'n diu col·loquialment més vell que el napeu. Hi ha hagut molts intents per part de, no d'historiadors, sinó de dirigents polítics, de governants, d'utilitzar la història per guanyar una posició que per la via democràtica no havien assolit. Crec sincerament que ens equivocaríem a Catalunya, els altres facin el que creguin, però crec sincerament que ens equivocaríem a Catalunya si penséssim que el procés que hem emprès en el nostre país es justifica només per la nostra història col·lectiva. En aquest sentit els seré molt clar. Crec sincerament que assolirem les fites que ens hem proposat si a Catalunya hi ha cohesió interna i el compromís ferm envers un projecte de futur atractiu i sòlid. I si aquests dos propòsits, que són els essencials, els pilars, descansen en tot moment en una expressió democràtica i també descansen en tot moment en el respecte i en l'estima envers a tots els pobles del nostre entorn i especialment els pobles d'Espanya. Ara fa uns dies teníem l'oportunitat de celebrar al Palau de la Generalitat de Catalunya una commemoració molt, vaja, molt entranyable i alhora també, si vostès volen, molt impactant, no? Que era la del 50è aniversari de la famosa entrevista del pare Abat Escarrer al diari Le Monde. El missatge de l'Abat Escarrer, diguem-ne, ens posava de manifest com i de quina manera un govern, el govern deia en aquella entrevista el pare Abat Escarrer, entenc els governs, no tenen dret a abusar del seu poder, deia ell. El govern ha de ser un administrador en nom de Déu i un servidor del poble. On no hi ha llibertat autèntica, no hi ha justícia. I això és el que passa a Espanya, ho deia l'any 63. En aquests moments, jo crec que és pertinent des del punt de vista polític, perquè és evident que jo no sóc historiador, no? És pertinent una reflexió que compartíem aquest dia de l'aniversari d'aquesta entrevista, de la commemoració, vaja, d'aquesta entrevista, dels 50 anys d'aquesta entrevista, fer notar, constatar, que el poble català ha demostrat, per exemple, d'una manera molt clara, molt present, això ho tenim molt present, doncs aquests darrers 35 anys, el poble català ha demostrat amb actuacions de tota mena implicació en els afers espanyols. Això és molt evident, no? Diguem-ne, implicació en els afers espanyols, compromís contrastat i molt d'afecte. I això ho volia subratllar. De fet, diria que l'efecte del poble Catalunya, de Catalunya envers Espanya és una realitat ben viva. Val a dir que els catalans hem distingit sempre, i amb això hi voldria posar l'accent, i també ho fem avui, entre el que és la societat espanyola i la seva pluralitat i la seva riquesa i el que és i representa l'Estat espanyol, les institucions i els poders de l'Estat espanyol. I en aquest sentit, diguem-ne, és on jo posaria el context de la polèmica d'aquests dies, perquè això és el que de debò a nosaltres clarament ens preocupa, no? Jo tinc la convicció
que aquest simposi, diguem-ne, igual que altres iniciatives que s'estan emprenent al nostre país, que tenen a veure amb la nostra memòria col·lectiva i particularment amb la nostra història col·lectiva, pot ser una aportació útil. Sobretot si hi ha l'oportunitat de superar, diguem-ne, aquest debat tan carregat de prejudicis i donar-nos l'oportunitat col·lectiva per tots, pels que hi són i pels que no hi són, d'entrar en el detall i en l'anàlisi i en les aportacions concretes. Dic, tinc la convicció que aquest és un simposi que pot ser una aportació útil perquè no té cap pretensió d'imposar res. Cap. Perquè s'està fent des del rigor acadèmic i perquè les persones que hi participen en són una garantia en aquest sentit del que us dic i del que els dic, no? I crec que es mereixen, sincerament, per la seva pròpia trajectòria, per la seva aportació en tants i tants moments, doncs de la seva, de la seva formació acadèmica, es mereixen poder ser escoltats. I a partir d'aquí, òbviament, jo crec, sincerament, que és el que segur que mai ens passaria pel cap, dir que hi ha una veritat. Perquè no hi ha ni una veritat ni la veritat. Convido, des d'aquesta perspectiva, que aquests propers mesos, amb l'excusa que tenim, amb el mandat de fet que tenim per llei, per voluntat del Parlament de Catalunya, doncs de commemorar el tricentenari i el que això ens interpel·la des del punt de vista doncs, del conjunt del nostre país, a fer un debat serè, crec que ens ho mereixem, seria signe de maduresa democràtica que aquest debat pogués ser serè, pogués admetre totes les contraposicions que es vulguin, no? Pogués tenir i exigir fonament i fonamentació i en qualsevol cas obtingués finalment un resultat de caràcter constructiu. La nostra voluntat, i ho hem demostrat en tantes ocasions com ha estat necessari i les que ho demostrarem, no és la d'imposar res a ningú, no estem en condicions d'imposar res a ningú, ni ha estat mai el nostre estil, ni ha estat mai, diguem-ne, el nostre nord, sinó que la nostra voluntat simplement és la d'oferir arguments en el conjunt dels nostres conciutadans, també a tots aquells altres que els hi puguin interessar, discutir-los, contrastar-los, saber, reitero, que no hi ha una veritat ni la veritat i encara menys de caràcter absolut, que això forma part, en tot cas segur, d'altres èpoques i d'altres moments, que són els que precisament no hauríem de repetir, i que en qualsevol cas la nostra disposició, la nostra disponibilitat és a fer les coses de la manera com avui estic convençut es faran en el llarg d'aquest simposi, d'aquest seminari i els propers dies. Moltes gràcies per la seva atenció. Bé. Fem una aturada literalment de 3 minuts per acomiadar les autoritats i reprenem la sessió.